Bon dia, bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí en aquest primer dia de roda de premsa del grup municipal de ciutadans. Entomem l'activitat municipal tot i que ha sigut un estiu suficientment intens com per no haver tingut ocasió de, de eh, de deixar de mal que passa el, el, que passa a la ciutat. No? Eh, Dir-li que ha estat, aquesta serà una, una roda de premsa de balanç en tant tot el que ha passat aquest estiu. No? I en primer lloc, nosaltres el que, el que primer volíem dir és que hem tingut la sensació de que tenim un govern, un govern absent. No? El govern de la ciutat ha estat uh, absent. No? Eh, uh, en primer lloc, vull recordar el conflicte que es va provocar a l'aeroport de Barcelona amb els treballadors d'Eulen en el qual eh, doncs, tota la iniciativa la va portar a terme o bé el, el govern d'Espanya a través del Ministeri de Foment o bé la Generalitat a través de la seva competència en matèria de, de relacions laborals, però a l'Ajuntament de Barcelona ni estava ni se l'esperava en, un, en una situació que estava provocant una, un col·lapse a l'aeroport de Barcelona, un col·lapse a un dels aeroports més importants d'Espanya de, en un moment en el que la ciutat rep tot el turisme i que eh, no va haver-hi ni un gest per part de l'Ajuntament ni tan sols d'intentar mediar, intentar solucionar o, o, aportar alguna idea o solució a un conflicte que ens, que ens, semblava, que ens semblava greu. No? Eh, va estar absent també a l'Ajuntament de Barcelona quan es van produir els actes vandàlics contra el turisme, aquells actes de turismofòbia en els quals els, els, eh, els de Arran, els de l'organització juvenil de, de la CUP, es van eh, dedicar a fer actes per tota la ciutat, actes... Eh, per criminalitzar el turisme eh, i per generar també una mala imatge i una situació de rebuig cap al turisme i també el govern municipal doncs, no va donar ni, ni símptomes d'intentar eh, posar-hi algun tipus de solució. No? Ho vam veure també en aquella comissió extraordinària que es va produir a instància dels grups de l'oposició perquè el govern municipal no estava ni tan sols amb interès de donar cap mena de cap mena d'explicació. De, eh, Després, el conflicte es va centrar al Raval, amb el que s'anomena narcopisos i també el govern municipal tampoc eh, ni està ni se l'espera I, i per últim ja i malauradament amb el eh, a la, a, la ciutat, a la ciutat de Barcelona on també hem vist un, un, un equip municipal eh, que ha fet moltes rodes de premsa, això sí, però que eh, ara amb aquesta polèmica que s'ha generat doncs veiem que està absolutament al marge de la presa de decisions i això, això ens preocupa. I és per aquesta raó que nosaltres sol·licitarem eh, la compareixença del Comissionat de Seguretat arren Arralt, arran d'aquest eh, debat públic que s'ha produït i, i, la quantitat de dubtes que estan sorgint a la ciutadania sobre eh, com es va eh, gestionar l'acció preventiva, com es va gestionar després la situació. Ell mateix va dir que compareixeria per dir exactament com s'havia gestionat la situació del postatentat i eh, també volem saber exactament quines són les mesures eh, de futur que es poden implementar no? i que es volen implementar. No? Jo crec que s'han de donar moltes explicacions, s'han declarat molts dubtes, eh, s'han de posar en marxa noves mesures que, que creiem que s'haurien de, de donar a conèixer a la ciutadania per tal de donar una sensació també de, de tranquil·litat, de seguretat i, i garantia. I en aquest sentit nosaltres li volem adreçar al comissionat de seguretat moltes preguntes. <coughs> algunes, eh, concretament respecte a l'actuació preventiva eh, que es va fer, a l'actuació preventiva en matèria de seguretat que es va fer, quines són les mesures que es van prendre, si realment eh, hi havia una situació eh, de crisi o d'amenaça d'atemptat terrorista, saber exactament quina va ser la gestió i la coordinació amb els cossos i forces de seguretat, en aquest cas amb els Mossos d'Esquadra i amb els cossos i forces de seguretat de l'Estat amb l'Ajuntament de Barcelona i la Guàrdia Urbana, exactament quines mesures de coordinació es van implementar en la gestió del, del postatentat no? i també saber exactament si hi ha una comunicació fluida entre eh, doncs els cossos policials per tal de garantir que aquestes accions preventives doncs, siguin més eficaces de les, que, de les que han estat. I eh, també volem fer-li moltes preguntes respecte a l'organització de la manifestació eh, que suposadament hauria, havia de ser eh, contra el terrorisme, però que es va instrumentalitzar i polititzar a mans d'unes organitzacions que van assumir el servei d'ordre d'una manifestació multitudinària a Barcelona quan aquest servei d'ordre li hauria de correspondre a l'Ajuntament de Barcelona i a la seva policia local, que és la, la Guàrdia Urbana. No? Volem saber exactament quin paper va jugar l'Ajuntament i li hem adreçat al comissionat de seguretat, Bé, en aquest cas hem adreçat a l'Ajuntament i als responsables eh, polítics, eh, 42 preguntes escrites en les quals volem eh, saber com es van prendre les decisions de l'organització d'aquesta manifestació que ha resultat eh, una vergonya internacional i que ha provocat doncs, titulars a les capçaleres internacionals dient que s'havia polititzat una manifestació en la que els protagonistes havien de ser el record de les víctimes i la condemna al, al terrorisme. No? Eh, volem fer moltes preguntes, eh, esperem que les puguem fer en comissió en aquesta compareixença que el comissionat ens oferirà i també dels responsables municipals, tant del senyor eh, Pizarrello eh, com a responsable de, de presidència i a més a més com a responsable durant, durant com a alcalde accidental durant aquell període i també eh del del regidor de participació, suposem que també va intervenir en la organització d'aquesta d'aquesta manifestació. Ja sabem que les preguntes escrites en aquest ajuntament, doncs no tenen massa massa eficàcia. No? fa uns dies que hem rebut resposta de preguntes que vam presentar l'any 2015. Ja sabem que les, les accions i les sol·licituds de, de preguntes i d'iniciatives de control que fa l'oposició a l'Ajuntament de Barcelona, doncs al grup municipal, el, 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 govern municipal, doncs no les atén degudament, i, i, però això no treu que nosaltres volem eh, tenir resposta a moltes de les coses que han passat en aquesta ciutat durant tot aquest en tot aquest període. No, no sense dir eh, i sense recordar que hem manifestat reiteradament el nostre reconeixement a, a la Guàrdia Urbana per l'actitud que va tenir durant l'atemptat. Van ser els primers en arribar al lloc de, de l'atemptat, en garantir i, i assegurar el perímetre, en assistir a les víctimes, en donar eh, sortida a les persones que estaven eh, a la Rambla i, per tant, volem reconèixer també la seva professionalitat i així ho farem amb, una, amb tot un seguit de reunions que tindrem aquests dies amb els sindicats de, de policia local, amb els sindicats de Guàrdia Urbana per saber exactament en quina situació estan, què és el que han trobat a faltar en aquest període i també per eh, manifestar-los el nostre suport davant les actituds dels manters que, i els conflictes que tenen amb els manters i que s'han donat a conèixer aquests dies. No? Tots hem vist el vídeo en el qual un grup de, de manters doncs, intenten agredir obertament a la, a la Guàrdia Urbana, que, que ha d'intentar contenir-los. No? En primer lloc, el que volem fer és condemnar aquests fets, en segon lloc, dir que aquesta és una mostra de que, de que la disbauxa a Barcelona torna a la normalitat i és un fenomen, el dels manters, que repunta cada vegada que es suavitza o es relaxa la presència policials als carrers de de la ciutat destinada la presència policial dedicada a contenir aquest, aquest fenomen, que, que es fa el fenomen no eh, acaba de solucionar-se, no soluciona i que si en canvi va creixent, que totes les mesures que ha presentat a l'Ajuntament o que ha intentat posar en marxa el govern municipal, ja siguin mesures socials, eh, de reorientació laboral, de reinserció eh, a, la, a la vida social i laboral, han resultat un estrepitós fracàs, com, com estem veient, no? cada vegada eh, que és eh, que es relaxa, com dic, la tensió policial per contenir aquest fenomen en concret, no la presència policial, perquè sabem que hi ha molta més als carrers, però cada vegada que es relaxa la pressió policial per contenir aquest fenomen, aquest fenomen repunta i, a més a més, el que veiem és que repunta amb unes actituds que són absolutament intolerables. Uh, per altra banda, uh, també eh, aquesta setmana el que farem serà veure quin impacte ha tingut aquesta situació uh, d'atemptat sobre el comerç de la ciutat. Tenim previst la reunió amb diferents comerciants i també amb responsables de turisme per saber exactament eh, com podem abordar en el futur doncs, noves iniciatives eh, que impedeixin que la ciutat de Barcelona es vegi perjudicada per a per l'atemptat eh, en el comerç i en el, i en el turisme i també en la in, pròpia imatge de la ciutat eh, que creiem que pot estar doncs, malmesa després d'aquesta situació i creiem que s'ha de, de repuntar no? i s'ha de reflutar i volem saber exactament quines són les mesures eh, que es poden dur a terme per tal de garantir eh, la recuperació d'aquests sectors econòmics tan importants per a la ciutat. En tercer lloc, volia referir-me a, a un altre dels, dels fenòmens que s'està produint amb una absència total de decisió per part del govern municipal, i és el tema dels narcopisos. Com veiem, són els propis veïns els que s'han d'organitzar per intentar evitar els efectes negatius que té aquest fenomen i que s'està proliferant al Raval. Es parlava pràcticament d'un centenar de pisos dedicats a aquesta activitat il·legal i, a més a més, alguns d'ells de titularitat municipal. Eh, aquí ja no és una qüestió eh, simplement de consum de drogues, que és el que estaria despenalitzat, sinó que aquí es trafica i a més a més hi ha un fenomen d'ocupació il·legal de pisos eh, que no es pot mantenir. En aquest sentit, dir lis que nosaltres hem parlat amb els nostres companys al Congrés de Diputats i els hem, eh, els hem eh, eh, animat a que agilitzin el procés de reforma de la, de la llei que permeti un procés de desnonament de les ocupacions il·legals molt més àgil. Els propietaris hem vist com en molts casos s'han vist absolutament desesperats i desemparats davant un fenomen de l'ocupació tolerat per l'Ajuntament i protegit per l'Ajuntament en molts casos, però que perjudica els propietaris de, dels pisos a la titularitat privada i, per tant, això en un estat de dret no és de rebut i per això nosaltres el que volem és que s'imposi la necessitat de reformar aquesta llei el més aviat millor per retornar els drets als propietaris. Eh, ja hem vist que no és un, simplement una qüestió eh, de grups d'inversió, sinó que moltes famílies s'han vist, aquest estiu com se n'han anat de vacances, han tornat, eh, l'altre dia ho vèiem també a la televisió de Barcelona, com una veïna havia anat de vacances uns dies amb el seu fill i al tornar es va trobar el seu pis ocupat, concretament en el barri eh, del Raval. Per tant, hem d'iniciar i impulsar un pla integral de lluita contra l'ocupació il·legal, hem de començar per la reforma immediata de les, de les lleis que estan en tràmit al Congrés i que, per tant, s'han d'agilitzar, hem d'exigir també responsabilitat, eficàcia i eficiència a la unitat eh, que actua per l'exclusió residencial, a la UCER. En aquest sentit, ella té la responsabilitat d'impedir que les famílies es quedin al carrer, però també té l'obligació d'oferir una alternativa i no ho fa amb suficient eh, agilitat i eficàcia i eficiència. Eh, hem vist com moltes famílies que es troben en situació de desnonament eh, han de marxar de casa seva però no tenen una alternativa. Doncs, també volem que aquestes persones que han de marxar com a conseqüència de l'ocupació il·legal dels pisos tinguin una alternativa i són els serveis socials de la ciutat els que han de donar una resposta. Però també proposem que el barri del Raval eh, s'implementi un pla integral de intervenció en tres àmbits d'intervenció social és a dir aquest és un, és un problema social greu de convivència entre veïns i, i, i delinqüents en aquest cas de narcotraficants i que per tant aquí s'ha d'intervenir eh, des del punt de vista social a més a més les persones perjudicades estem veient aquests dies en tot el que s'està publicant que són gent gran gent amb dificultats eh, amb una situació eh, doncs precària i que volen viure tranquils i que, per tant, aquest fenomen els està... Aquest sí que és un fenomen que els està expulsant del barri i, per tant, creiem que s'ha d'intervenir eh, a través de mesures socials, que s'ha d'intervenir a través de la intervenció policial. És a dir, aquí no podem eh, tampoc baixar la guàrdia i mai més ben dit, baixar la guàrdia... No es pot baixar la guàrdia en un fenomen eh, que està vinculat amb el tràfic d'estupefaents, amb el consum eh, d'estupefaents i, i amb un fenomen d'ocupació l'ocupació il·legal. És a dir, aquí la intervenció policial és absolutament necessària i estem davant un gravíssim problema de salut pública. I l'Ajuntament també té la seva competència per tal d'incidir en la millora de la salut pública dels barcelonins. I està molt bé que ens dediquem a parlar de la contaminació de l'aire i les maneres de reduir, de reduir la contaminació de l'aire per garantir una millor salut pública del conjunt dels barcelonins, però és que hi ha problemes molt més greus, molt més greus en aquest cas en els que no veiem que l'Ajuntament de Barcelona, el govern municipal, tingui una sortida i, per tant, li demanem un pla d'intervenció també en el tema de salut pública que hi té competències i que creiem que s'ha d'implementar tot el sistema de prevenció de tràfic d'estopafeents, de consum de drogues que estan proliferant, com diuen tots els tècnics, en totes les vegades que han tingut ocasió. Per tant, tres mesures per tal d'evitar aquest fenomen, l'agilització de les desocupacions de pisos il·legals, responsabilitats en l'eficàcia i l'eficiència de la intervenció dels serveis d'emergència per oferir una alternativa controlada a totes les persones que s'han de veure que estan ocupant pisos il·legals i, per tant, aquí han d'intervenir, en tercer lloc, rehabilitació integral un pla, un pla d'intervenció integral des del punt de vista social, policial i de salut i de salut pública. I l'últim tema que ja els hi volia comentar és el recorrent de cada estiu. Cada vegada quan els barcelonins marxen de vacances, eh, doncs, s'aprofita no?, per implementar carrils bici, bici amb absoluta improvisació, de manera absolutament xapossera, no? i perjudicant després la mobilitat, sobretot quan s'inicia, aquests dies es començarà a iniciar eh, la retornada a les escoles eh, de les famílies i veurem com aquests carrils doncs, perjudiquen la mobilitat. I això no vol dir que els ciutadans estiguem en contra dels carrils bici, tal com alguns han volgut eh, apuntar, sinó del que estem en contra és de la improvisació i de la manera xapucera en què es fa la implementació d'aquests carrils bici en contra del criteri dels veïns, sense cap mena de consens, com ho hem vist eh, aquests dies, i a més a més eh, sense atendre a cap mena de criteri, de criteri tècnic. No? O si sigui, l'any passat van ser els carrers eh, Tarragona i Numància, que a la tornada de, de l'estiu doncs, es van veure com s'havien implementat uns carrils bici que han reduït eh, substancialment a l'espai per, per als cotxes i que a més a més dificulten l'accés als habitatges, a les entrades dels pàrquings, a, al sistema d'aparcament, doncs aquest any ha sigut Sarrià i ha sigut l'avinguda Rio de Janeiro en la qual els veïns doncs, triguen molt més en fer un trajecte de 500 metres com ahir també s'apuntava i en els quals tampoc no se'ls hi havia ni avisat ni consultat, vull dir, aquest govern que és tan amant de la participació quan és una idea que ells consideren prioritària l'apliquen sense, sense cap mena de, de, de recança eh, respecte a la participació veïnal, al consens veïnal o a la informació veïnal, perquè hi ha molts eh, que s'han trobat en que ni tan sols ho sabien. Per tant, què demanem en aquest sentit? Doncs el replantejament dels criteris tècnics i, sobretot, eh, doncs home, un govern que s'omple la boca de parlar de participació, doncs jo crec que en aquests casos també hauria de buscar el consens i l'acord i a l'acord veïnal i no, i no ho està fent. I a partir d'aquí doncs, restem a la seva disposició per tot allò que vulguin preguntar i els diem que tenim al seu abast les 42 preguntes que hem adreçat al, al govern municipal respecte a l'organització eh, de la manifestació per si són del seu interès i estem a la seva disposició per les preguntes que considerin oportunes. Que resposta a aquestes preguntes. Mm, bé, eh, el reglament no diu que hi hagi una data. Així és com el reglament del Parlament diu que en 15 dies les conselleries han de respondre les preguntes presentades per l'oposició, doncs en aquest cas el reglament municipal, del qual ja hem demanat en reiterades ocasions la necessitat d'actualitzar-lo i de posar-lo al dia per tal de fer més eficaç eh, aquests criteris de transparència que també eh, demana tant el govern municipal i per garantir que les mesures de control o les iniciatives de control que presenta l'oposició doncs, puguin tenir una resposta adequada, doncs no, no, són, no són una cosa que ells tinguin a la mà. No? I en aquest cas, doncs, com et dic, bé, aquests dies hem rebut resposta de preguntes que vam presentar el 2015. Nosaltres les hem preguntat per escrit, amb l'esperança de que ens les responguin el més aviat possible, però també les farem eh, oralment en el moment en què tinguem la possibilitat de... de tenir els responsables en comissió donant explicacions de tot el que ha passat. A veure, a les Rambles hi ha un projecte ja eh, que porta molts anys consensuat pels veïns. Eh, jo he escoltat el que diu el, que diu el, el regidor d'Esquerra, el senyor Bosch, i el que vol és eh, fer un replantejament eh, integral de tot el projecte que hi havia a les Rambles. Jo crec que les Rambles necessiten una reforma, no, no és que ho cregui jo i el meu grup municipal, sinó que és que ho creuen eh, tots els veïns de les Rambles, els comerciants, eh, les, els turistes, eh, els responsables de turisme que saben que és una de les artèries més importants del turisme del món, no, no de Barcelona, sinó del món, però clar, com que està a Barcelona, jo crec que el que necessita és una reforma integral, però que en aquest sentit jo crec que hi ha un projecte ja molt fet i molt refet, en el qual eh, totes les entitats eh, que treballen i viuen a les Rambles, els veïns que hi viuen a les Rambles, doncs hi estan d'acord i que davant aquests fets el que el que es pot fer és introduir algunes correccions que permetin doncs garantir una millor seguretat, una millor mobilitat i una i una més eh i un, i, trans, i un trànsit més pacífic a la a les Rambles, però no oblidem que hi ha molts comerços, entre ells un molt emblemàtic, com és el mercat de la Boqueria, que necessiten tenir accessos eh, oberts i, i, per tant, jo crec, jo crec que de tota la reforma que hi ha plantejada, si es poden fer ajustos en alguns casos sí, però replantejar una altra vegada la reforma de la Rambla a mi em sembla fora de lloc. Alguna qüestió més? Doncs molt bé, moltes gràcies.